La xifra d'igualadins i igualadines ha superat per primera vegada els 42.000 habitants. Així ho ha anunciat l'alcalde de la ciutat d'Igualada, Marc Castells, que també ha explicat que l'objectiu és passar la frontera dels 50.000 habitants durant la dècada que acaba de començar. El nostre padró a la ciutat ja marca que se superen aquests 42.000 habitants i, per tant, estem molt contents de veure que les coses funcionen. Fa 2 anys vaig anunciar que volíem liderar les ciutats mitjanes d'aquest país, que Igualada tenia la vocació de liderar les ciutats mitjanes d'aquest país. I, per tant, l'objectiu és que aquesta legislatura la nostra ciutat pugui arribar als 45.000 habitants i, per tant, començar a treballar amb una escala de ciutat doncs que sigui en l'àmbit de Catalunya una de les ciutats també importants d'aquest país i alhora, més a mig termini, arribar als 50.000 habitants que, si tot va com tenim previst, aquesta opció arribarà dins aquesta dècada, dins els anys 20. Castells confia en que la ciutat continuï sumant nous igualadins i igualadines i ha destacat el que, segons ell, són les claus per tal de seguir augmentant la població local. Això serà així si continuem fent les polítiques que hem desenvolupat aquests darrers anys. La primera de tots, la de industrialització, la de treballar per les indústries del nostre territori. També treballar pel comerç i pel turisme, que són dos importants eines de dinamització, de generació d'oportunitats, d'ocupació, i que, per tant, és una voluntat inequívoca d'aquest govern fer-ho i fer-ho possible. També ha de ser una ciutat de serveis i, per tant, properament també hi haurà moviments en l'àmbit dels serveis, en el sentit que hi haurà noves instal·lacions de l'àmbit dels serveis que o s'instal·laran de nou o milloraran l'atenció als usuaris de la nostra ciutat. Per altra banda, la pregunta dels periodistes de si aquest creixement indica la necessitat d'un nou POUM per la ciutat d'Igualada, l'alcalde ha deixat ben clar que no es tracta d'una prioritat de l'equip de govern actual. Què té la ciutat? La ciutat té un munt d'espais buits que estan qualificats per fer-hi promocions d'habitatge i aquestes s'estan desenvolupant. I, per tant, estem rebent propostes de gent que vol fer i vol invertir. Hi haurà novetats. Properament, vull dir, a no més tardar del mes de febrer, ja hi haurà novetats al respecte, fins i tot en l'àmbit públic. Per tant, mentre el privat i el públic tinguin la capacitat de generar en els espais on ja estan qualificats per ser d'habitatges, no tenim cap problema. I, per tant, n'hi ha molts d'aquests espais a desenvolupar. Finalment, Marc Castells ha situat l'aposta de la ciutat pel coneixement com a pal de paller pel futur. A més, ha destacat que molts dels nous vinguts provenen de la resta de la comarca, fet que indica el bon moment que viu la capital anoienca.